L'Ajuntament de Tàrrega ha iniciat les obres de millora del paviment de llambordes de la plaça Major. Es tracta d'una reparació d'urgència per arranjar els trams més malmesos del ferm. Operaris de la brigada municipal estan retirant les llambordes i les recol·locaran després de sanejar i compactar el sòl, una tasca que s'allargarà fins al diumenge 9 de març. Amb aquesta acció es vol posar fi a les escletxes i als desnivells del paviment. Els treballs obliguen a tallar la circulació de vehicles en aquest indret. El consistori recomana als comerciants que els transportistes entrin i surtin pel carrer del Carme de la capital de l'Urgell.